Us presento la guia de flora urbana de Barcelona. Una guia pensada per al ciutadà, fàcil de fer servir, portar la butxaca per sortir a fer una caminada, una excursió amb tota la família. Aquí podrem trobar les plantes més comunes que podrem trobar ja als escocells dels carrers, als murs del costat de casa, als prats i als cerbassars que podem trobar als parcs i jardins de la ciutat de Barcelona. Plantes comunes i no tan comunes, plantes silvestres autòctones i plantes no vingudes. Plantes que ens interessa conèixer perquè atreuen els pol·linitzadors, com les abelles i les papallones. Plantes alimentícies per nosaltres. Plantes també nutrícies per les orugues de les papallones. Plantes medicinals. Una gran guia, no tan sols per a Barcelona, sinó pensada també per qualsevol poble o capital de comarca. Us la recomano.